she writes this love song about you. No, i 41 minuts del matí. Segur que tots vosaltres recordeu Cites, que és una sèrie molt estimada de TV3 que narrava les primeres cites de parelles que s'havien conegut a través d'internet. Doncs bé, uns quants anys després, els desitjos dels seguidors es fan realitat i avui TV3 estrena la tercera temporada, aquest cop amb el cognom Barcelona, i que demà mateix arribarà també a Amazon Prime. Una tercera temporada plena d'humor, de tendresa, de reflexions sobre les relacions de parella, interpretada per actors de la talla de Carmen Machi, Carlos Cuevas, Clara Lago o David Salvas. I per parlar-ne tenim la sort de rebre aquí a Catalunya el seu creador i una de les actrius que forma part d'aquest Dream Team i que també va ser una de les primeres convidades del programa, Pau Freixas. Eva Santolària, què tal, com esteu? Hola, molt bé. Hi ha nervis o no abans de l'estrena? Bueno, una mica. Sí, no? Sí, perquè tens aquesta sensació de que... O sigui, la feina ja està feta, això ja està fet. Clar. Però ara ja és... doncs, si agradarà, si no... Tens la il·lusió de mostrar la feina que s'ha fet, però els nervis de, doncs, de que agradi, no? I què fareu aquest vespre? Veure el capítol com si fos el primer cop? Reunir la família? O estar pendent de les xarxes, de què diuen, de què fan, de què... Jo crec que a les xarxes potser una mica sí, és inevitable. Sí, hi ha una no? part de treure el cap. Veure el capítol ja, ostres, jo l'he vist 4.000 vegades. T'avorrit, ja. Sembla que ja no el veuré. Però a les xarxes potser sí que treus el cap. Primer et dius que no, desconnecto, demà ja veurem. Després al cap de 5 minuts ja estàs mirant-ho. Hi ha un punt que et diu, hòstia, no estic nerviós. Però quan però arriba sí, el moment, estàs pendent. Sí, estàs pendent, sí. I del WhatsApp, suposo que t'escriurà la gent, no? Sí, algú, clar, coneguts que t'escriuen, hòstia, l'he vist. Però això més aviat cap a quan s'acaba ja, no? Al final del capítol. Clar, fa molts anys que va acabar la segona temporada de Cites 7, em sembla. Sí, 7 aquell o 8. Aquell moment que et diuen, torna a Cites, què et passa pel cap? Superil·lusió. Jo no l'hagués deixat mai. Hosti, jo hagués fet una tercera temporada en el seu dia. Pas que les circumstàncies van fer que, pues, que a TV3 en aquell moment no li convenia o volia tirar per una altra banda, el qual és ben normal, i en aquell moment vam dir, bueno, pues s'ha acabat aquí el viatge, han sigut dues temporades... Eren mogollon de cites, perquè vam fer com 52 cites. Déu-n'hi-do, són clar, moltes, són moltes cites, i vam dir, bueno, potser sí que ja està. No? Pas que 8 anys després, o 7 anys després, quan ens truquen, ens diuen, ostres, una altra vegada cites, diem, hòstia, quines ganes de tornar-ho a pillar, allò. Era un format xulíssim, era superdivertit, i té una cosa de voyeur, i hi ha una cosa... Total, com és molt... un first dates ben fet, sí, diguéssim. Sí, i té moltes oportunitats de treballar amb actors diferents, perquè al final cada capítol tens 4 actors diferents, no? Que pots agafar-los, que tenen que tenir 3 dies per venir a treballar amb tu, per Machi, o com la Eva, o com... Que encara que estigui en un altre projecte, doncs els pots caçar per aquells 3 dies, perquè és un capítol. És un episodi... Bueno, de fet, és mig, perquè cada episodi hi ha 2 cites, no? Excepte el seu, el d'Areva i l'Antonio, que després en parlarem. Perfecte, sí, aquest és doble, perquè és l'últim capítol. Normalment, l'últim episodi de cada temporada li donem com un rotllo especial perquè tingui sensació de despedida final, no? Però, doncs això, realment el dia ens van dir que de tornar l'Eric Navarro, que és amb qui comparteix la producció executiva i qui ha escrit la majoria de guions, vam dir, hòstia, això és una oportunitat collonuda, perquè sempre hem pensat que Cites donava molt de sí, no? En aquests anys havíeu pensat històries noves o ho teníeu aparcat? No, més que pensar històries noves, sí que un cop... I perquè un cop tu ja no estàs treballant en algú, ja no hi penses. Altres vegades que algú t'expliqui una anècdota, que en teníem moltes, perquè, evidentment, quan vam fer en el seu dia les primeres temporades de Cites, allò de les aplicacions de lligar... Era tabú. Era tabú. Saps, la gent, si lligava per aquella aplicació, no ho explicava, no? Anava allà i quedat amb algú, no, amb un col·lega, tal, però en el fons anava a una cita a Tinder o el que fos. I si les persones s'havien enamorat a través d'una cita d'internet, mentien i dient que s'havien posat en un bar. No, 8 anys després, és que tothom en té, fins al punt de que s'ha convertit en rutina. O sigui, la gent ja t'explica més de, va, estic fart, tio, he anat 40 vegades, a quantes cites, cada cop és el mateix, m'assec allà, li explico no sé què, em diu no sé què, i els 5 minuts ja ho veig claríssim. Ja som veteranos a parir del total. Tema de les cites, amb la qual cosa això està inclòs també la temporada nova, no? I és una cosa que era interessant. Les cites noves no havíem pensat, però quan t'hi poses a rumiar, realment tot s'ha modificat, i per tant molava plasmar això. I no? També les relacions, no? Perquè des del primer Cites, diguéssim, han canviat molt les relacions. Ara que si poliamoroses, surt una persona que és no afectiva, no? En aquesta temporada, han canviat molt les total, relacions. Total, total. Bueno, a veure, ara és tot molt més polièdric, no? Aquella realitat líquida estranya que diem, que dius, hosti, però tot i cap una mica. Clar. I qualsevol persona que té una postura diferent, a tu el que et surt d'entrada, almenys si estàs connectat emocionalment amb la gent, és escoltar-lo a dir, a veure... I aleshores, des d'on ho veus tu, això? Perquè tot és possible, no? Nosaltres no és que ens haguem forçat a que hi hagi tots els colors, però sí que tenim moltes possibilitats a l'hora d'enfrontar-nos a les cites, no? Clar, també us arriba en un moment on les plataformes són protagonistes. De fet, arriba a TV3, però arriba a Amazon. Això ha fet que sigui bilingüe la sèrie. Això va era una polèmica. Hi ha gent que diu, ah, per què he de veure una sèrie a TV3 doblada al català en algunes escenes?
Com ho heu viscut, això? Jo molt tranquil, la veritat. Tinc sensació de que em sembla, si es vol, em sembla un debat interessant. Em sembla que hi ha dues lectures. N'hi ha una que és, jo penso que TV3 ha de fer les sèries en català originals. Totes les que es pugui pagar. Totes les que es pugui pagar en català senceres, que les faci totes. Ha de ser així. Ara, és veritat que en casos com aquest, per exemple, tots els països, actualment amb la globalització i amb la idea de que hi ha altres països que poden estar interessats en coproduir, tots els països del món coprodueixen. I quan coprodueixes, si tu coprodueixes en França, hi haurà un peu de diners francès que introduirà una part dels diners en francès. I, per tant, els actors seran francesos i l'altra part seran actors catalans. Clar. Quan ho fas en Prime Video a nivell de la península Ibèrica, que és Espanya i Portugal, doncs el normal és que el percentatge de diners que ha posat Prime Video sigui en castellà i la part de diners que ha posat TV3 sigui en català. Aleshores dius, no, sí, ja estic d'acord que la majoria de sèries han de ser en català, les de TV3, les que pagui íntegrament, però si vols posar una pisqueta de diners, doncs tindràs una pisqueta i a més tindràs una cosa bona a favor de la llengua, dic ja, eh? Ja no parlo de política cultural, que seria un altre tema, que és que tu podràs anar a Prime Video a la resta de l'estat i sentiràs català. Total. Aleshores, exportar el català per una banda i importar diners i talent, perquè la inversió que ha fet Prime Video a Barcelona, a Catalunya, amb institucions d'aquí, amb actors d'aquí, amb tècnics d'aquí, és altíssima. I ens hem portat actors específics a fer coses concretes, amb la qual cosa em sembla que, vist des d'una perspectiva econòmica, cultural i tal, és claríssim. Des d'una política lingüística és que hi ha exportació del català. Perquè si només fas tu en català, hauràs de fer-ho amb els recursos que tinguis, que són els que tenen. Si volen fer una injecció bestial econòmica a la ficció en català, a favor. A muerte. Ara, que em posin molta, tants perquè no calgui res més. Tants com vulguin. I aquí em tindran. Ara, quan necessitem una mica més de recursos, em sembla normal fer aquest atreviatge. Aleshores, em sembla que és qüestió de veure-ho. I a més, un cop arribes al moment d'emetre-ho a TV3, pues, aquesta nit s'emetrà doblat al català. Jo preferiria que no es doblés. M'agradaria que fesquéssim en un país on tothom veiés versió original, però no en aquest cas, en castellà, en tot, català. Eh? En tot, en anglès, en tal, en tot. Però, bueno, no som així. Som un país que s'ha educat amb la cultura del doblatge i no amb les versions originals. Bueno, doncs aleshores tindràs la versió doblada al català i la gent que vulgui veure la versió original, perquè és ben estrany també veure la Carmen Machi parlar català, les que apreti el botó de dual, que clar, no és tan difícil. Ho tenen el dual, pam, ja està, versió original. I que cada un... Mira, no hi ha una cosa més sana que cada un haga lo que le dé la gana. És això. Aleshores, una mica això. Aleshores, si tens la possibilitat, fes-ho. I la part de produir una part en castellà em sembla que és d'obertura mental a intentar vendre's al món. I tampoc sorprèn, eh? Perquè a Barcelona passa que tens una conversa en català amb tu, em giro amb el Tamayo, tinc una en castellà, i això passa. Sí, i... això és el retrat. Nunca. No. No, però, tinc una pregunta. Com va entrar Prime Video a coproduir? O sigui, va ser el motor principal que es fes la sèrie. Si ells volien fer-la, llavors... Ells van venir a buscar la resta. Hosti, és clar, no és d'òssia, perquè a més, jo ara diuen, no, home, sembla mentida que ens deixem perdre cites, no? Perquè ja no, si és un projecte nou, vale, però què t'has de dir? Ja no, perdre no, que fa 8 anys que estava mort. Mort i enterrat. Ha vingut Prime Video dient, jo poso diners, jo vull fer-la. I, per tant, vinc amb unes condicions. Hi han dues opcions. No, no la fem. Per què? Perquè no és tot en català. Bueno, però la pagueu tot en català vosaltres, TV3? No. Ah, doncs no la fem, perquè si no... Bueno, però entenc que Prime Video, quan va fer la proposta, ja li semblava guai que hi hagués una part en català, no? Perquè clar, si haguessin dit, la paguem tota i la fem només en castellà. No, a favor, fites. Si els agrada molt. Per fet, els sembla guai que hi hagi una part en català i que això s'emeti així. Aleshores, hi ha molts valors en positiu. Vas que les polèmiques són més divertides. Clar. Però en realitat, si es vol mirar en positiu, és positiu en molts sentits. Clar. Eva, parlem del teu capítol. Vale. Quin regal generacional, eh? Sí, Antonio Hortelano, és a dir, Valle i Quimi, sí. No els personatges, però si els actors us retrobeu allà amb una cita que, a més, sou una parella que ja us havíeu conegut prèviament de joventut, sí. No? És a dir, clicadetes d'ullet constants. És un homenatge, jo crec. Crec que s'ha fet no agafant els personatges de companyeros, perquè, òbviament, la cita seria absolutament diferent, però sí, crec que érem els actors, bueno, de fet van així, vull dir, era un capítol, una idea que tenia l'Eric Navarro i el Pau de fer un capítol que anés sobre la nostàlgia. Val. Volien explicar, doncs, això, aquest sentiment de què passa si tu et trobes amb el Tinder, la persona amb la que et vas donar el teu primer petó, vas veure el teu primer amor d'estiu, que fa tropecientos anys que no l'has tornat a veure, i de cop, ostres, us trobeu i et tornes a quedar amb aquella persona, no? Com t'enfrontes a una cita on tu ja no ets... és a dir, ja no ets tu, adulta, que coneixes a un senyor adult i que total. Mostres el que més vols que vegi de tu, que normalment és lo guai, sinó que
et retrobes amb algú que et coneix de quan eres petita. Per tant, potser no ets la persona que ell s'imaginaria. Bueno, surten com més inseguretats, no? Torna a ser com la nena petita, per molt que tu vulguis ser gran, estàs allà com fent-te una mica la petita, no? Llavors, com aquesta història de lo que passava amb aquests dos personatges en el passat no s'explica, és una cita en present sobre dos personatges que van tenir una relació en passat, clar, em van dir, ostres, seria ideal que ho féssiu vosaltres dos perquè teniu la complicitat dels espectadors i ompliran allò que els personatges no expliquen, que és què va passar quan éreu petits, no? Total. I a mi em va semblar, bueno, un regal. I per vosaltres, tornar a estar allò davant d'una taula, els dos mirant-vos als ulls, fent-vos, o sigui, recordant tot allò? Va ser fantàstic. O sigui, nosaltres, a nivell personal, ens veiem molt, llavors no és un retrobament d'una persona que fa molt temps que no veus, però professionalment sí, perquè feia 20, no sé, 20, 23, o no sé, des de l'últim plano... Dos anys, posem, de companyeros. De l'últim plano de companyeros no havíem tornat a treballar mai junts, ni a coincidir amb un projecte, no? Llavors, va ser superespecial. O sigui, el moment de... No del rodatge, sinó el moment de l'assaig. Que a més jo vaig arribar i ja estava a la sala d'assaig, no? A la sala de Filmax, i et trobes, que és el que et dic, o sigui, no et retrobes personalment, no és l'abraçada de dues persones que fa molt que no es veuen, sinó ja és el moment que et seus a la taula, comences a llegir el guió i estàs allà davant dient que forn, no? Que estem aquí una altra vegada. És una mica els Gallagher, no? O Oasis un altre cop reunits, no? Total. I hi ha una clicada d'ull encara més evident, no? Que suposo que l'heu fet a consciència, que és quan parla de les seves metges. Diu, jo no portaria les metges que portava la Clàudia a l'institut. Sí, sí. A mi aquesta em feia una mica de vergonya, eh? No, o sigui, però està molt bé. Ja, però són aquestes... O lo de los... ¿Sabes de cómo me enamoro de ti? Que hacías caballitos con la bici. Total. És una mica així també, no? Sí, d'homenatge a la sèrie. I creieu en les casualitats? Perquè el capítol va molt això, en les senyals del destí, les casualitats. Vosaltres sou de creure en aquestes coses? Jo una mica sí, però jo soc així romanticona, una mica més diferent. O sigui, la Clàudia i jo amb això no ens acabem de trobar. A mi m'agrada creure que hi ha... O sigui, no sé si crec, però em sembla tan guai creure que hi ha el destí, cada cop, no? Que tu... Hi ha una... O sigui, jo el que sí que crec és que hi ha persones que formen part de la teva vida i que tu això ho notes des del minuto uno que coneixes aquella persona, que es quedarà a la teva vida. De la manera... La sensació que ja us coneixeu d'abans, no? És una cosa com de feeling, de química, de sí. Que bum! I no necessàriament ha de ser parella teva. O sigui, pot ser com un col·lega, però això passa a la vida. És veritat. O sigui, que no hi ha una explicació de per què t'has fet amic d'aquesta persona si t'has vist dos vegades i no... Però sí, ja està, funciona. Ja. Jo amb això sí que hi crec. I crec que amb les parelles doncs passa una mica el mateix, no? Que hi ha aquesta cosa de... Uf, no? Total. Avui s'estrena la sèrie amb el Carlos Cuevas, la Clara Lago, però hi ha més parelles. La Nausica va estar al Tot és comèdia, la Nausica Bonin, i deia això. Claus. Jo crec que després de cites hi haurà un boom de natalitat. Toma ja, toma. Vinga. Ja. Vinga, a veure si es compleix. Tornem a escriure. 9 mesos després de cites, ho comprovarem. Tornem a escriure, que això és un bon titular, Laura, ja ho està fent. Boom de natalitat, diu ella, que hi haurà després de boom, amb l'estrena. Estaria molt bé. T'imagines? Bueno, fica't aquest punt de la sèrie de que al final, o per la via del morbo, o per la via del romanticisme, però o sigui, la voluntat de la sèrie clarament és despreocupar-se dels marrons de la vida. O sigui, de les pandèmies, de la guerra d'Ucrània, dels problemes econòmics, de la política quan t'escalfa el cap, asseure't allà i veure una estona d'una mica de comèdia romàntica, una mica de morbo... De molt Barcelona. Molt Barcelona, costanetes... Una mica la sensació d'estar fent un viatge a una Barcelona idealitzada, si vols, idealitzant l'amor, idealitzant les trobades per internet, idealitzant-ho tot, però al final, què és el que fan les comèdies romàntiques? D'estar allà una mica a gust, amb un retrat de personatges que tenen els seus claroscurs i tenen les seves coses, però que ho estàs veient com un feel-good total. Total. I jo crec que aquest estat d'ànim sí que es presta que després hi hagi un boom de natalitat al cap de 9 mesos. Per la quarta, que arribarà amb el boom, allà teniu el Marta Rida. Aquí fem promo. Ell... Vale. Però ja, conta-hi. Ja està firmat per un futur? O sigui, hi haurà segona temporada de Cites Barcelona? No hi ha res compromès. Ens agradaria molt. Jo sempre dic que crec que Cites és un format que no té final.
O sigui, que realment és, que històries curtes de 25 minuts, d'amor, de sexe, tal, són infinites, i podent agafar actors diferents i variar i tal. Jo crec que l'espectador, si ho disfruta i respon a nivell d'audiències, pues jo estaria encantat de fer-ne una altra. Una cita en el metaverso, eh? Això... Imagines? No, home, aquí acabarem segur. Aquestes són les cites 18 o 19, jo crec, que encara ens falta una mica. De moment, a part la 3, aquesta nit a TV3, demà hi ha Amazon Prime, i segur que la quarta aviat, perquè triomfarà molt. Eva Santolària, Pau Freixas, mil gràcies. A vosaltres. I fins la propera. Cuideu-vos molt. Adéu.